ni cau a terra, ni totes aquestes coses. Veieu quina carmanyola més xula que tinc jo? Veieu? Diu, estic embolicat. Diu, estic embolicat. Reutilitzen cada dia. D'això se'n diu, espera, deixa'm acabar, d'això se'n diu un rock and roll. Jo agafo el meu entrepà, quin entrepà tan bo que tinc, i un entrepà molt bo, el poso aquí al mig i l'embolico, l'embolico ben embolicat. Cuiteu com l'embolico, cuiteu. Ho veieu? I ja el tinc. Ja el tinc embolicat i el fico a la cartera. Quan arribo? Espera, que acabo. Quan arribo, cuiteu, el desembolico, me'l menjo, nyam, l'espolso, ben espolsat, i faig així. Cuiteu, el plego ben plegat i me'l poso a la butxaca. Què passa? Que cuiteu, s'ha acabat la carmanyola, Ja no l'haig d'anar a buscar pel pati. I podem córrer i saltar el que vulguis. Quan arribem a casa la netegem una miqueta amb un drapet moll, això sí, perquè hi fiqui una miqueta d'oli, una miqueta de llamponissa, una miqueta del que ja hem menjat. Però aquesta carmanyola que porto jo a la butxaca es pot posar a la rentadora, Sí, es posa a la rentadora una miqueta neta. Són bruts, però no pot rentar. I una altra cosa, com que és de roba, s'hi pot posar el nom amb un rotulador i així cadascú sap quina és la seva. Perquè jo ara us en donaré perquè tingueu, no només vosaltres, sinó tots els de la classe. O sigui que vosaltres portareu un regal a tots els de la classe. Que guai? Una de cada una de la classe. Molt bé. La senyoreta Núria també ho sé, home. La senyoreta Núria també ho sé, això, Veieu que els hem preparat tots aquí, Els hem preparat, Tots,